Un grup de streamers s'ha reunit i la batalla ha començat. No hi ha pactes entre ells i elles. L'única solució és la mort de l'enemic. Veniu i acompanyeu-nos cada dijous a les èpiques batalles de Paladins! No parles per mi, no? Ah, bueno, clar, tu tens 3. Hi ha algú pitjor que jo. Però... No, sí, és molt fàcil. Jo ho fico fàcil per quedar malament. El natural, no fa falta que t'hi esforcis. Sí, però no em treguis tant. Jo és el que anava dient, que no ficaré sounalers quan fem coses cooperatives o comunitàries. Vale. Us agrada? No. Us jodeix? Sí. Sóc un cabron? Sí, ja està, comencem. Anem a jugar. Vale. Com funcionava aquest personatge? Vale, així. A veure, com es jugava aquest joc? Dita-no a nosaltres. Ara jo, ara veuràs, a tomar. Adeu, adeu Shadosh, adeu Shadosh. Mira el Bitbitus allà dalt. Ai, no, no sóc jo. No, sí que ets tu perquè hi ha un nom enorme de color vermell sobre el teu nom. Ai, sobre el teu personatge. Empuixem, empuixem. La càrrega empuixem i el Tita desesperem. La guineu aquí tirem. Empuixem el nostre carro i matem el Tita aquí. Adeu, Tita Freda. Empuixem el carro ja. La la li la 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 li. El Tita no és aquí i la càrrega s'ha empuixat. Mort que durri, mort que durri, mort que durri. I que no durri gens. A la merda, Tita. Carda un asco important, la papallona. Mort que durri, mort que durri. Jodol, jodol. Aquest el porta el jodol sempre. La papallona és per donar-li... La papallona, sí. Vuela. Allí voy. Merda. Ay, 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 ay. Vale, esto. Vamos. Tú menos. Una granada, claro. ¡Ah! Ya está. Ya que estréis. Me he olvidado de comprar. Però no ara en tot aquest rato, la mare que et va venir. Sí, fas el mateix dany. Així es recuperem la ulti. Sí, sí, així anem amb tot. Sí. Venguin, que no em venguin. Vale, a veure. Ah, és el bot. Coi de bot. Olo, olo, olo. Aquest bot ha de morir, però ja. Adéu, bot. Passant, que és el bot dels collons. Mort. La guineu fora. Me'n vaig cap a la Ayo. Vale, tinc la Ayo. Ui, que just m'ha anat això. No, Bitbitus, para ja, coi. A la merda. Com m'estàs veient, tio? Ala, adéu. Anem penta-me a parir. No, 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 no. Vale, vale, adéu, jodo. Vale, adéu. A veure, vaig a fer una mica de pressió. A la merda el dimoni. Com a mínim el dimoni la merda. Vale. Hola, Ayo. Adéu, Ayo. Vale, pararé de fer l'imbècil. Saps que no pots. Durant 5 minuts sóc capaç, ho he cronometrat, és el meu rècord. Adéu. Ja, ja. Efectivament. El que passa és que jo sóc l'únic que s'atreveix a dir-ho. Jo no sé d'on m'estan caient les coses. Hòstia! Armoza, ¿qué ha parecido? Mira tú. ¡Oita! Mira. ¡No! Adiós. Ya, yo también marcho, adiós. Hola, nada. No voy a saber re, no voy a saber re. Hola. No sé quién, pero hola. No voy a saber re, tú. No voy a saber re, tú. Venga, va, rematéu-los. Dona moral. Vale, aquí ya está aquí. Muy bueno, anat... Ay, no, Bitbitus, perdón. Vinga, tots aquí, tots aquí, tots aquí. Va! Ei, bona per aquí! Mira qui tenim!
Mira qui tenim aquí, adeu Malarki! Qui hi ha aquí darrere? Qui hi ha aquí darrere? Hòstia, per què està passant avui? Que tothom m'està maltractant tant. Ara, vale, ara que estem una mica motivats. What? Hola Shadows, què tal? Com estàs? Què és aquest escut? A la merda l'escut, home. Massa gent. Ui. Ei, això era música motivadora, no ho entenc. Adeu. Adeu Shadows. Són els que porto descarregats, eh? Guai. Cuidado que ve per mi, cuidado que ve per mi. Mira. A tope, estic a tope. Això no s'hi val. A veure, parleu vosaltres? Ah, vale, és que so... Vale, vale. Espera. Que ara... No, ara ho he trobat, Que no se sent l'àudio de l'ordinador, només se sent el meu micròfon. Potser... Podria ser que fos aquest l'error, eh? Bien jugado. Dígale al friki que le pasa porque pugui entrar, porque estaba entrando. No es que se sentísim fluix, es que se sentía directament. Vaya retuncia. Venga, va. Bueno, chat, ara necessito concentració. Vale, fora. Molt bé. Hòstia! Vale, ve per mi, el... Vale, adeu, Minoremon. Si es gira... Ara. A la merda, Txell. Hòstia, què és? A la joda, no! A la merda. Me la jugo. Vale, bé. Som molt bé. Papallona, vine aquí. Hòstia! Aquí dalt amb Piladet, mira el tu que espavilat. I amb la fúria aquesta dels collons dels Pilar de Foc! Sembla que algú... Ha posat la lluna. Hola, Matu. No, Androxus dolent. Dolent. Mala gent. Adéu. Vagi bé, bona nit, bona tarda. Fins demà. A veure, els Pilars no pot ser que pengueu a través dels... Hola, senyor Pilar de Foc. No! Però deixeu de fer-me focus, que hi ha més jugadors a l'altre equip, joder. Si t'has quedat al mig del merder. Ja. Vosaltres quedeu-vos... Que t'ha anat. Ai, he xocat. Para ja, joder! No! Que boca sóc, des de lluny. Hòstia, quanta penya. Alta, dos morts, queden bé. Xuxa mort. He jugat amb ell, aquest mapi. Sí, jo també. Però pareu de perseguir-me, joder. Te m'has ficat davant meu, tio. Ja, però per què t'has de saludar? Tu què fas amb la gent quan la saludes? Puc matar-la. La dispara. Joder, vaya manera de saludar. Que no fas res, el fill. Torteu. Nou. Vale, collau. Ah! Hola, Vipitos, què tal? Corre, mort. He de dir a partir d'allà. Ja. On està el fill? Amb una papallona, ah! Xerrano, aquesta veu no, de pico. No, volia matar el xal, que la va bé. Cotxe per ell. Merda, m'atacant per darrere. Un menys. Però no es pot fer aquesta casa. Agoita'ls, a la merda. Gasto la ult. Hala, un monstre. Uah, tinc el Joda darrere, tio. El Moji aquest. Hola, Bitbitus, adeu, Bitbitus. Fotre la volta aquí amb el monstre Boo. El Jodo passo, perquè el Jodo és un problema enorme. Vale, ja tinc el Kadurri, fora Kadurri. Malarki està aguantant, me'n vaig. Vale, tira ulti a la perduda, guai. Vale, el Kadurri aquí davant, fora. Jodo per darrere. M'he fotut una bola. Vale, fora Jodo. Vinga, tinc el tank. Veniu ràpid, a veure el Jodo. Veu, encara que em faci invisible. Està a tope, va mort. Que puta! Merda. Oh, maldición! Mira't el de Calradí, tio.
Saps que això no tornarà a passar mai més, no? Que em mengi un pilar d'aquests de... Bruc, ataca el fill! Espera, que encara t'has de menjar el pilar! A veure...